els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Senyor Lluís Landot, bona tarda, tingui. Bona tarda, tingui vostè també, aquest dia tan joiós que fa avui. Primavera, ja primavera. Primavera, després d'aquella tramuntana que ens va entrar el vent per davant i per darrere, sí senyor. Primavera després de que ens entri el vent per davant i per darrere. Per la porta de davant i de darrere, vull dir. Comencem amb la pornografia aquesta un dia en parlarem. De pornografia? No, bueno, d'aquestes coses que hi ha a l'internet, sobre la mainada, els joves i tot això, que tenen un perill llegint, que es pensen que parlen amb un xaval i resulta que no és un menot d'aquests pervertits. Però bueno. De què parlarem avui? Avui parlarem... Quin article ens oferirà demà en la... Com es diu? Vostè és una mica fotetis, ja ho sé, fa veure que no se'n recorda de les veus del Cap de Creus. Ara, home, sempre me surten els crits. Sí. Els crits del Cap de Creus. Els crits, bueno, també podem cridar si volem, però com que l'altre dia em va dir que xordava, mirarem de no cridar. Sí, no cridi. No, són les veus del Cap de Creus que demà sortiran tots els seus... En els seus escrits, cada un per un en el seu diari. Vull dir, en el seu quiosco o llibreria habitual. Endavant, senyor Lluís. Doncs avui parlarem del temps, però en el temps respecte a la nostra societat del benestar i a la desavinença que tenim amb aquesta climatologia. Mira que ens serà de difícil això, ja tremolut. Bona tarda, per si algú m'havia trobat a faltar, encara sóc aquí, Bona tarda, tingui. És que vostè, per ser jove i jo més gran, ja valdria la pena que ens saludés primer vostè a mi que jo a vostè. És que si ara vostè es dona, jo la saludo abans que en Lluís, després diuen que això és micromasclisme. Micromasclisme? És com allò del micropenis, també. Sí, però... allò és micromachisme. Machisme. Micromachitos. Machitos. És allò, aquelles bosses de patates. Ara no és allò de les senyores davant mai de la vida. Ara és micromasclisme, això. Machitos. Bueno, sé de gust de formatge. Bona tarda, tingui. Bueno, jo callo. Ha anat bé avui al mercat? Ai, mare de Déu, joiós, formós, hi havia de tot, sense saber quina joia de mercat, que maco, que tot i tothom molt amable, mare de Déu. Avui hi havia alguna... Avui hi havia alguna carpa taronja? Una carpa taronja? És que alguns dies hi ha carpa taronja. No m'hi he fixat, avui no hi havia, jo és que he anat als embotits. No les taronges. No n'he vist. Taronja no en tenim. Lluís, calli vostè. Vinga, deixi'm estar a mi, sisplau. Lluís, endavant. Doncs bueno, parlarem de la societat del benestar amb desavinença amb la climatologia. I l'article comença així una mica desenfadat. Ai, que bé, quin bon dia que fa avui. Des de la finestra oberta de la meva petita oficina al carrer Mirandola, el mar es veu blau i en calma. El sol hi fa la rateta com una trencadissa de miralls i no fa ni un alè d'aire i fa una caloreta per ser febrer. Hi ha gent que passeja somrient. Calli. Mira, lluny, una em saluda brandant el braç. Ei! Hola! Tot és tan tranquil i controlat com podríem pensar que han instal·lat un termostat a la vida i clima de la República del Cap de Creus. Però això és un símptoma molt generalitzat als països que podríem anomenar desenvolupats. L'estat del benestar és una de les màximes a aconseguir en aquests temps que corren. Podem dir, sense tenir por o equivocar-nos gaire, que el llindar del patiment climàtic que estem disposats a suportar és cada cop més baix. Si tenim una mica de calor, l'aire condicionat en marxa. Si tenim una mica de fred, la calefacció encesa de seguida. Aquesta mini-resistència que oposem davant la climatologia fa que cada vegada la divergència entre la natura i nosaltres sigui més grossa i la contaminació més devastadora. El dit ordinàriament canvi climàtic ens bandeja de la fred a la calor i de la calor a la fred. La primavera es dona per desapareguda i la tardor la contem dins del propi hivern. I el nostre llindar termomètric és cada cop més discordant. A la mínima calorada ja ens hem de remullar a les fonts públiques, hidratar cada 15 segons i buscar l'ombra desesperadament.
A la República del Cap de Creus, els que venen de països calorosos ho passen malament. Es veu que aquí el clima és humit i massa xafogós, diuen. I fixeu-vos el que passa amb persones vingudes de països freds, per no dir gèlids, que viuen a la República del Cap de Creus. A l'hivern, quan bufa la tramuntana, els trobem morts de fred, gelats a uns 4 graus, per exemple. És clar que la sensació de fred amb el vent augmenta, però parlant amb ells que venen de llocs que estan a més de 20 sota zero, doncs allà diuen que el fred és diferent, que vas ben abrigat i no passes tanta fred com aquí. Això sí, allà les calefaccions van a tota pastilla. Podríem dir que el seu llindar termomètric està desorientat i no comprèn el temps d'aquí. Aquest hàbit que tenim per a buscar sempre la màxima comoditat fa que el nostre cos cada vegada en busqui una mica més de comoditat. Ens costa poc acostumar-nos al que pensem que és millor per nosaltres. Aquesta sobrecàrrega de comoditats fa que la desavinença amb la climatologia natural sigui cada cop més accentuada. La societat del benestar crea una societat d'encantats badocs, cosons i pàmfils respecte a la natura i el clima. Però, en el fons, la climatologia se'ns apareix morbosa. La nostra societat busca sorprendre's amb incidents climatològics, siguin rellevants o no. I encara que el clima que ens marqui com a persones, veiem el clima com a quelcom salvatge i hipnòtic. Només cal llegir els diaris o veure com la gent va mirar el llevant amb onades de 2, 3 o 4 metres que destrossa les platges i els passejos marítims. Evidentment, aquests llevants només trenquen les coses que no estan allà on han d'estar. I les pluges d'estup o qualsevol riarada s'endú cotxes entre les cases i trenca infraestructures. Evidentment, en rara ocasió s'han respectat les zones inundables, ni es netegen els recs, ni es té cura de les deus subterrànies, ni els passos naturals de l'aigua, i es construeix, i endavant, i si cola, cola. Les puntes de vent de 60 km per hora són notícia. Si cau una paret, que si tomba un arbre, que si cau una bastida, que si es pren una llosa d'una façana. Però per què tots aquests meteors que haurien de ser anecdòtics de vegades causen danys irreparables? Com poden succeir a la nostra societat desenvolupada? El que passa és que no aprenem mai de les desgràcies passades. Es relaxa el grau de seguretat en la construcció, en l'ordenació de parcs i jardins i en la revisió de les estructures més antigues perquè pensem que aquestes coses sempre passaran en un altre lloc o que el mal temps no ha d'arribar mai a casa nostra. Els humans tenim mitjans per a solucionar tots aquests problemes. Resulta que no tenim gaire memòria climatològica. És evident, però, que la naturalesa sí que es prepara per suportar el temps que ha de sofrir. Parlem d'aigats, de ventades i llevantades, que no és la primera vegada que arriben a tals llocs. Per tant, encara que esporàdicament, hom en té coneixement. Però la societat d'acomodats climàtics vol passejos arran del mar i arbres exòtics forans. Els arbres fan les arrels que els hi convenen pel lloc on viuen. No he vist mai cap pi arrabassat per la tramuntana a la punta de Cap de Ras. Només cal que us fixeu en les pirroixes de les arrels dels arbres caiguts que de vegades ensenyen per televisió. En zones on normalment no bufa el vent, les arrels són somes. Si un arbre durant més de 15 anys no ha de lluitar amb el vent, es dedica a créixer i no a fer grans arrels. Tenim cases amb jardins plens de grans arbres molt a prop dels habitatges, sense saber-ne l'estabilitat ni la quantitat d'arrels que els suporten, potser sense una poda dient a l'alçada, i quan ve una ventada i els fa caure provocant grans destrosses, quedem espantats, bocabadats i sorpresos, i tothom s'exclama. Si de cas, podem reclamar a les administracions per falta d'informació, perquè no ens han avisat del perill que teníem al jardí de casa. Però també cal preguntar-se si els propietaris acceptarien la tala dels exemplars més perillosos del seu jardí. I és que no passa res fins que passa. Potser ningú ha avisat els que viuen en indrets poc ventosos que davant d'una alarma de vent, les grues de la construcció s'han de desfrenar perquè puguin girar segons el vent i no es recargolin i caiguin a terra.
Desgraciadament, hi ha hagut morts i ferits i grans danys materials i moltes persones s'han quedat sense els serveis bàsics per culpa del vent, la pluja, la neu, diuen. Els fenòmens meteorològics no tenen seny, ni enteniment, ni culpa de res. Són com el rei d'Espanya, per dir-ho d'alguna manera. Si s'escau, la culpa ha de ser de les persones, per ignorància, de la societat que oblida ràpid, de les administracions locals que obvien els cicles i del govern per no alliçonar-nos a tots plegats. Les administracions locals, ajuntaments i demés implicats en ordenar, controlar i vetllar per la seguretat dels seus contribuents, com a coneixedors del que ja ha passat una vegada, no es poden emparar en la puntualitat dels meteors per no fer una previsió adequada. I quan la desgràcia arriba, les administracions responsables tornaran a fugir d'escola per una banda, les empreses per l'altra, i la societat en general ben aviat oblidarà els danys i tornarà a carregar-se de bon temps. A la República del Cap de Creus, per exemple, hi bufa fort el vent, per sort o per desgràcia. Les ventades de 170 o 180 km per hora no han de ser especialment perilloses, ni les puntes de 200 km per hora tampoc. Tot, més o menys, es fa i es preveu al voltant de la tramuntana. O hauria de dir es feia. Aquí per ara el clima és prou magnànim. Ara ni plou gaire, ni fa gaires temporals, llargues temporades de vent, ni molta fred, ni molta calor, ni fa sovint mar molt grossa. Ara hem de buscar sorprendre's en les engrunes climatològiques. Parlo d'aquí i no d'altres llocs. Parlo d'aquí i parlaré d'aquí en una altra època per la segona meitat de l'any 1800. De la mà d'un bon cronista d'aquell temps de Llançà, Joan Bautista Serinyana. A la llibreta de memòries d'aquell llançanenc hi trobarem una bona quantitat de referències del temps climatològic d'ara fa uns 180 anys. Per exemple, a l'any 1840 diu: «Lo dit any 40, lo dia 23 de desembre, caigué un aigat extraordinari amb una mar de llevant molt grossa que les d'ondades pujaven més altes que el castellar del port i tira cases del port a terra i se'n perden molt de barcos. I sortiren molta gent morta negada i la ribera es vendia al pla de Llançà que no es veia a cap banda». Si coneixeu l'alçada del castellar, us podeu imaginar com quedaria el port, el club nàutic i totes les construccions properes. L'urbanització Sant Carlos quedaria esborrada, ja que està documentat que les onades arribaven fins a la carretera de Portbou, que passa per darrere de l'urbanització. Seria una catàstrofe. Per culpa nostra, en aquella zona de l'estany eren uns aiguamolls. Continuem amb la llibreta. L'any 1853. Lo hivern fou molt fred que glaça alguns dies l'aigua se glaça dins els càntirs de les cases. L'any 1861. El 24 de març, un aigat extraordinari fou molt de mal i s'emportà plans d'oliveres, molts de cabins i vinyes a la vila del carrer de la Riamera, que ara és el Salmerón. Passava l'aigua fins les nelles de les portes i s'endú molt d'oli de les cases. L'any 1862. Al febrer, unes glaçades extraordinàries que mata moltes oliveres i les vores del mar se glaçaren. 1864. Lo dit any 64, lo hivern molt fred, als primers de gener, unes glaçades extraordinàries que l'estany se glaça i les penyes de mar. El 24 de març, un huragan de mestral fou molt de mal i lo dit any sequer que mata molts arbres i ceps i moltes fonts s'eixugaren. Al novembre, un aigat i després un altre. El pla de Llançà era tot una mar de rost a rost. L'any 1866. No plogué mai. Va ser tanta la secada que no s'acolli res. Una fam molt gran, l'estiu augmenta la fam i la secada. 1867.
La primavera freda i glaçades després de grans pedregades a Espanya i en França i a Llançà s'emportà pugelà i la mestralada augmenta molt. La secada al mes de juliol i agost, pedregades i olives poques i corcades. Augmenta la fam i la secada. L'any 1868, l'ho dit any 68, lo hivern molt fred i de molt de vent, i continua la secada i els pous dels trulls se quedaren sense aigua i la font de la plaça sense aigua i matar molts ceps i no havia vist mai tanta misèria i molts pobres menjaven pa de segon i fonolls i sense pa i sense oli i los havien d'anar a caçar molt lluny, fins a Carmençó. L'any 1870, l'ho dit any 70, lo hivern molt fred, els 12 de gener, un never, en general, aquí al pla dos pams, i a la plana a botó de carro, que vol dir a l'alçada de l'eix dels carros. L'any 1876, el 28 de març, un huracan de vent que dura 8 hores, que fou molt de mal, s'emportà molts rims, abocar carros i cotxes i per los camins tirava la gent per terra i no se podia treballar. Al 1881, l'estiu, el mes de juliol i l'agost, un calor que no se pot viure, arribar al calor a 52 grados de termòmetre. Molts arbres s'han quedat sense fulles i altres morts i continua la secada. L'any 1889, al febrer, grupades de vent que s'han perdut molts jornals i tot el març també grupades que s'aprenderen molts barcos i se negaren molts mariners de Cadaqués. Hi hagué una grupada que dura 5 dies i el dia 16 de març glaça i els últims de març una grupada extraordinària de 7 dies que la mar sembla un fum i el mes de vent d'abril sempre vent de mestral. L'ho dit any 62, un huragan de mestral que fou molt de mal als vagons i esclafaren un home per bou. Al febrer un altre huragan més fort i després el 13 un altre i dura fins ben al dia 20. I el dia 20 d'abril un sifon o huragan que fou molt de mal i crema totes les vores del mar i a l'estiu secada i moltes pedregades. I així continua la llibreta fins a l'any 1901. Aquests són alguns exemples de la climatologia adversa en una època en què la vida era molt precària i colpejada per multitud de malalties i calamitats que ens han de fer reflexionar sobre la nostra qualitat de vida actual i en la possibilitat de que aquell clima de Llançà de fa quasi 200 anys pot tornar en qualsevol moment. Cal que tots entenguem que encara que no puguem controlar el nostre entorn proper, no dominem la naturalesa ni el clima i que la nostra terra, el continent o el planeta no ens deu res i per tant, tant farem, tant trobarem. Esperem que l'escalfament global no ens vingui a recordar-ho tot massa severament i tinguem en compte una frase del senyor Alfred Rodríguez Picó. El temps té molta paciència. Mare de Déu, quina por! Sort que va passar aquí a Llançà, perquè si arriba a passar allà a la República... Increïble això de la llibreta aquesta 2.800. Sí, és una llibreta que... Ara, a més, sembla fet després. El Rodríguez Pico va estar aquí divendres passat. No vaig tenir l'oportunitat de visitar-ho. I podia haver anat i ensenyar-li aquesta llibreta i aquestes coses. Sí, hi ha un perquè llibre. Precisament quan el vam entrevistar aquí a la ràdio, jo li vaig preguntar, dic això, que tinguem aquestes ventades, perquè veníem d'una ventada molt forta. I que és culpa del canvi climàtic? Diu, no, diu, aquest temps aquí ja és així de tota la vida. I ara amb això del 1.800 i pico, i escaig. Clar, si hagués vingut a la República podria haver sigut una altra cosa, però aquí poder el que se'n cuida, el cuidador del conferenciant, tenia que haver previst aquestes coses. Molt interessant això d'avui, aquesta llibreta
Ojalà estigués... Hi ha un llibre a la biblioteca Que parla d'aquesta llibreta? Sí, senyor, es va sortir un llibre, que jo ara no me'n recordo ben bé l'autor, que transcriu aquestes llibretes. Segurament, si parleu amb el senyor bibliotecari, ens ho diria. Us ho diria i us els disposaria perquè poguéssiu poguéssim entrar, llegir. mirar, llegir. N'hi ha moltes més dades, moltíssimes més, però aquestes, com que avui parlàvem del temps, doncs ens ha vingut adient per poder-los atreure. Doncs ja he vist que m'ha interessat molt, que no li he demanat la pressa, són les 6 i 5, les notícies igualment. Les notícies és aquells senyors que expliquen coses, Sí, que sempre expliquen el mateix. Cada hora expliquen el mateix, o sigui que fins a les 7 no hi ha notícies. I vostè la setmana que ve, no? La setmana que ve mirarem de trobar un altre article que sigui de l'agrador de tothom. L'agrador o l'agraó? L'agrador, no, a mi pujar gaire no m'agrada, ja no m'agrada pujar escales, però si ho puc fer a peu pla, millor. Va, Lluís, Suncion, vaig aprofitar que ara tornen a internet i anem a mirar si fem la finestra musical amb l'Oriol. Doncs fins al pròxim dia. Bueno, guapo! Ja ens veurem el dia que ve, cofoi! Passi-ho bé!